Has protagonitzat la millor mobilització política dels últims anys. Hem fet coses molt grans aquí a Ribera. I ara toca tancar la campanya de la mateixa manera. Ho farem a Elna, que és on vam començar. I et necessitem. Hem de desbordar, hem de fer una altra demostració de força perquè estem mobilitzant tant la gent que estem absolutament convençuts que aquest serà el factor decisiu per la victòria.